Vinga, va. Estiri! Que no pot ser així. Que sí, ja veurà! Provi, estiri! Enrere, hem de tirar enrere. Passa tu davant. Vaig. Hem de tirar enrere, tornar a sortir. Puja. Vaig! Ara. Ves? A veure. Va! Ara passa bé. Ah, que em trobo una estella! Va, això no és res, home. Va, passa. Que perfecte. Bon Nadal! Què? Com va això? Més o menys. Per què has comprat un arbre tan gran? Home, Nadal és una festa gran, necessitem un arbre ben gran. I què farem amb això, ara? Doncs vendre-ho a una ONG. Avui arriba la Maria d'Amsterdam i a més és el seu aniversari. I hem fet avui una festa per celebrar el seu aniversari i que torna de vacances i això. Bé, suposo que arribarà. Igual arriba i acaba la festa. Iep! Atenció! Ei, em veus? Avui arriba la Maria d'Amsterdam. Esperem que no hagi fumat gaires porros. I hem de celebrar una festa de Nadal. D'acord? Vull veure festa, vull veure alegria, vull veure caliu. Una mica de moviola, I petons, Vale? I borrejades i de tot. Va, que us faré la foto. Iep! Rieu una mica. La càmera de fotos. Això és el millor que hi ha. No pot faltar mai. La gent no s'espera, tu fas fotos i quan acaba la festa pots reviure-ho tot i tornar a riure, però genial. Així li podrem ensenyar a la Maria tota la festa i ella ho podrà reviure. Foto! Vinga, va, alegria, que no falti de res. I alcohol, també, Michael, ja saps que l'alcohol està prohibit en l'empresa. Sí, ja ho sé. Aquests de la central són uns gilipolles. Com si l'alcohol hagués matat algú alguna vegada. Però, Michael, no hauríem de fer-ho. La gent té ganes de gresca. La gent s'ho vol passar bé. La gent és esperit nadalenc. La gent vol alcohol i fer una festa playboy. Endavant! On ve? Bon Nadal, becari! Què portes, ron negrita? Tot negrites. Però, Michael, si venen els de central, això no m'ho puc empassar. I això és el que va dir ella. El Michael m'ha dit que vagi a comprar 20 ampolles de negrita i... és el que he fet. Ens falta alguna cosa? Finis, tens les llums? Sí, he comprat les llums, les petites, mones. Jo em vestiré d'elf. M'ha dit en Michael.
Agafarem els regals de l'amic invisible, que es vegi el nom i els col·locarem a sota de l'arbre. Així. Sí? Qui no el col·loqui en 5 minuts no participarà a l'amic invisible. Bueno, aquest any m'ha tocat la Pam a l'amic invisible, així que li regalaré una tetera, que sé que li agrada molt el te, però també, com que és Nadal, li posaré algunes coses a dins. Això que em va sortir en un nou Kinder, aquesta foto de quan jo era petit, que li va fer molta gràcia, no sé per què, doncs li posaré. I també, bueno, aquesta carta que és molt especial, i bueno, també això perquè pugui fregar. No m'ajudaràs o què? No, ho faig jo. Però per què no em deixes si un enxufer pot enxufar tothom? Perquè ho faig jo. Vinga, va, com el Rockefeller Center. Apaga els llums. 5, 4, 3, 2, 1... Quina merda! Em sap greu, nois. A mi m'agrada, no està malament. Puc portar unes bengales del cotxe? No, això ja no té remei. Anem a fer l'amic invisible. Jo, quan he vist l'arbre, no anava bé, però dic que, bé, amic invisible. L'amic invisible ho arreglarà tot. Vinga, som-hi. Comencem ja amb l'amic invisible. Jim. Aquest és meu. Mira, una camisa, on l'has comprat? No sé, el vaig trobar fa molt de temps. Òbviament, s'ha oblidat de comprar-me un regal. Ha obert l'armari, ha agafat la primera camisa que ha trobat, l'ha posat a una bossa. I aquesta és la camisa que ha agafat. Sí, això és exactament el que va passar. Va, que sí, que molt bé, que continuem. Vinga, som. Pam, pam, pam. Aviam. Ah, mira, una tetera. Moltes gràcies, amic invisible. Que hagi sigut. Cada any, quan és Nadal, m'encanta fer la meva famosa sopa de galets. El secret de la recepta està en cuinar la carn un dia abans i deixar-la a la nevera. El dia següent ajuntar la carn amb la pasta i un cop has batut i has posat en un recipient, una cassola per exemple, tot el brou, deixes que el brou es cosseixi. I ja tens llesta per servir la famosa sopa d'en Kevin. És una recepta que porta anys i anys en els melons i ha passat de generació en generació. És probablement el que millor sé fer. Ei, que hi ha algú per aquí follant? Ei, hola! Encara és massa d'hora. Ja els donarem temps. Ei, què? Festa, avui? Festival! Això no passa cada dia, Hem d'aprofitar-ho. Ep, xerinola! Això no es podrà repetir. És impossible. Ei, quina parelleta! Vinga, festival! Això és terrible! Però bé! Que no ve la Maria? Home, però ens ho estem passant bé ara, no? I tu aquí, per què ve la Maria? La Maria... Collons, no, és la seva festa. Podeu haver triat l'avió, qualsevol cosa, ens ho estem passant bé. Ja vindrà la Maria, ja vindrà més tard. És que ets pesat, tio? Jo no ho entenc. Jan? Vine, que a veure si podem animar una mica la festa aquesta. Ei, que ja ve. Hola, oficina! Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales. Festa! I la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré
divendres si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content. Per què? Perquè he perdut totes les ganes i el sopars amb els amics. Hola, molt bon regal, eh? Sí, el que passa és que crec que no hi has mirat bé dins. Hi ha sorpreses. Sí? Què dius? Aviam? Oh, m'encanta, mira que guai. Oh, que divertit. Ah, i la foto! Ai, quina gràcia! Sí, bueno, és un regal que et volia fer, portem molts anys junts ja, sí. Moltes gràcies, m'agrada molt. Bueno, és que jo t'estimo molt, jo també t'estimo. És que esta festa és una merda, és que on està la Maria? Bueno, potser arriba tard. Els avions mai són puntuals. No pot ser que no arribi. És que en Michael només vol que festa i això és una festa en teoria per la Maria. I la Maria on està? Jo no l'he vist. Això som una comissió de festes? No, som una comissió de merdes. Això és una merda, una basura. No és el que havíem preparat, no, és que jo estic ja... ¡Feliz Nadal, maricons! Què passa, friquis? Ei! Aguanteu aquesta! Up! Jo també necessito algo de prima! On està? Aquí és Nadal i estic content. El que anar fent ja no és la idea. I coneixem... You know, Christmas was made for the cheer. Say what? 8th day of Christmas. Ara. Vols? Què fas? Això ho fan els homes. A crop jacket with dirty denim jeans on the 5th day of Christmas. My baby gave to me the point that he wrote for me. On the 4th day of Christmas, my baby gave to me a candlelit dinner just for me and my honey. Un desastre, no està la Maria. Maria, ja estàs aquí? Vale. Va, senteu-vos tots que ve la Maria. Quina sorpresa! Moltes gràcies, nois! Ara anem al Casino de Vilafranca amb el Kevin López de DJ. A la Maria li agrada molt anar a la discoteca. I el Nadal és una època fantàstica. Pots estar amb la família, amb els amics. Això és una cosa bona. Una segona cosa bona és que et pots emborratxar i ningú et diu res. Una tercera és que et fan regals. Els regals són una cosa molt bona. I a més, una quarta. Pots rebre regals, que això encara és millor. És un dia fantàstic. És el millor dia de l'any. La Maria ara n'ha fet 23 i l'any que ve en farà 24. Què més es pot demanar? És el millor dia. Va, això és una merda. Quina mena de tele més bèstia. Posem el Tele5 o si no, posem el Steve Carroll. Perquè això és una porqueria, no val res. Mare meva, quin desastre. Treu-ho això, treu-ho que no val res. Digue-ho tu també. Treu tota aquesta merda que em comença a posar la puta de l'ànima a mi.